Molt bona tarda, una setmana més us portem l'actualitat del Club Deportiu Locatenc. En aquest cas, els partits es van jugar el primer cap de setmana de novembre, els dies 3 i 4 d'aquest mes de novembre de 2018. Començarem, com sempre, amb el futbol base. Diríem que l'equip pre-Benjamí tenia jornada de descans, al igual com també tenia jornada de descans l'equip Benjamí Groc. El que sí que va jugar el seu partit va ser el Benjamí Roig, que va anar a Gandesa per a jugar contra el Gandesa Blau, i això sí, es va veure superat per un clar 7-0. Quan a l'altre Benjamí, el Benjamí Blau Federat, que juga a la Lliga, ja depenent de la Federació Catalana de Futbol, va anar al camp del Móra la Nova i en un partit molt emocionant i amb molts de gols, el Roquetenc va empatar a 3-3. Diríem que quan a l'Aleví aquesta setmana ha disputat dos partits, ja que el dia 31 d'octubre doncs va aprofitar per a recuperar un partit que tenia pendent contra el Catalana, que es va ajornar de la jornada 2, i en aquest partit doncs va ser un partit molt intens, molt disputat, amb molts de gols, i el Roquetenc es va acabar imposant per 3-5. No va tindre tanta sort el cap de setmana el partit de Lliga que li tocava de la cinquena jornada, ja que al camp de l'Olímpic de Móra d'Ebre es va veure clarament superat per 12-1. Val a dir que l'equip de l'Olímpic de Móra d'Ebre s'ha format per elements de segon any, i el que diem sempre que en aquestes categories la diferència d'edat d'un any o dos es nota moltíssim. Tampoc va tindre sort l'Infantil, que va anar al camp de l'Alcanar, un rival complicat, i va perdre per 6-0. A partir d'aquí tenim més bones notícies, ja que el juvenil a la cinquena jornada doncs tenia derbi al camp del Catalònia, i era un partit molt emocionant. El Roquetenc es va acabar imposant per 3-4. Val a dir que el Roquetenc perdia 3-1 al minut 60è partit, però un hat-trick de David Omedes va permetre al Roquetenc capgirar el marcador i acabar-se emportant aquest derbi per 3-4. Bona dinàmica positiva ara del juvenil del Roquetenc, que encadena dues victòries seguides fora de casa. Ja parlaríem a parlar del primer equip del Club Deportiu Roquetenc, que tenia derbi al camp del Catalònia. Abans de comentar aquest partit, diríem que el Club Deportiu Roquetenc, el primer equip, ha fet aquesta setmana dues incorporacions. El Jordi Valls, un jugador que havia causat baixa momentània per motius laborals, ara ja s'ha pogut tornar a incorporar als entrenaments i torna a ser alta al primer equip del Roquetenc. I a part també s'ha incorporat a un jugador gambià, concretament Sissé Akai, que estava a prova al Roquetenc i que finalment doncs, se l'ha fet fitxa al primer equip, i aquesta setmana ja va debutar en el derbi contra el Catalònia. Per tant, dues incorporacions més per al primer equip del Club Deportiu Roquetenc, que com diem, aquesta setmana doncs tenia un partit molt interessant, un sempre apassionant derbi contra el Catalònia, a la Santa Creu, que es va jugar aquest diumenge dia 4 per la tarda, i en un partit molt intens i molt emocionant, finalment el Roquetenc s'acabaria imposant per 0-1. Fem una mica de resum de com va anar el partit. Va començar amb moltíssima intensitat, el Catalònia doncs va sortir amb molta empenta. El Roquetenc, això sí, jugant a la contra, doncs va al minut 5 disposar una claríssima ocasió quan Òscar Camarero es va plantar sol davant del porter, però no va encertar a definir, fallant una ocasió claríssima de gol. El partit es va anivellar, el joc es va anar travant i hi havia moltes precaucions defensives, encara que el Roquetenc al minut 41 disposaria d'una altra ocasió immillorable per avançar-se al marcador. En una jugada de contraatac de l'equip de visitant, doncs Marc Alegre era objecte d'un clar penal, l'àrbitre va xiular el punt fatídic i el mateix Marc Alegre agafaria la responsabilitat, però en l'afany de voler col·locar la pilota a l'escaire doncs van acabar enviant el penal fora. Va ser una autèntica llàstima que el Roquetenc no es va poder avançar abans del descans i marxaríem amb el 0-0. La segona part doncs va començar amb la mateixa dinàmica, amb molta igualtat, poques arribades clares de gol. A mesura que avançava el partit, doncs cada equip tenia moltes precaucions defensives, ja que els menors anaven avançant i la temor a perdre doncs se l'anava imposant amb els dos equips, i quan semblava que el partit acabaria amb empat sense gols, doncs el partit, a l'últim instant, doncs el partit ens tenia de parar una sorpresa final molt positiva per al Roquetenc, que una magnífica jugada ja al temps de descompte, al minut 93, una centrada de Joel des de la punta dreta, i Òscar Camarero des de l'esquerra doncs engaltava una volea sensacional, marcant un autèntic golaç que donava els tres punts al Roquetenc en l'últim sospir. Una explosió d'alegria indescriptible per als jugadors i a l'afició del Roquetenc, que es va desplaçar Jesús, i que veia com s'emportaven el derbi a l'últim instant de partit. Una gran victòria del Roquetenc, ja que afrontava la tercera sortida consecutiva fora de casa per la ressembla que s'està fent de l'estadi municipal, i déu-n'hi-do aquesta ratxa que porta l'equip, ja que ha acumulat tres sortides, tres victòries consecutives. Per tant, una gran dinàmica la que porta el Roquetenc en aquestes darreres jornades. Diríem que la classificació de tercera catalana ara continua encapçalada pel Perelló amb 22 punts, però a la segona posició s'ha produït un triple empat, i amb tres equips empatats amb 19 punts. La Rapitenca B, l'Aldeana i el Club Deportiu Roquetenc, que s'encarama fins a aquesta segona posició després d'aquestes victòries seguides, amb un bagatge de 19 gols a favor i 15 en contra. Per tant, el Roquetenc que s'està col·locant a la part alta de la Lliga. Una Lliga de tercera catalana que per la part baixa continuen tancant el Sant Jaume amb 5 punts, el Masdenverge amb un punt i l'Alcanar, que encara no ha puntuat. Per tant, extraordinària dinàmica la que porta el primer equip del Roquetenc,
ja que en aquesta, si li sumem la victòria que havia aconseguit a casa contra l'Olímpic de Mora, porta 4 victòries seguides, per tant, gran moment del primer equip, que a més, ja dic, amb aquestes dues incorporacions que ha pogut fer, doncs pot afrontar en garanties la resta de temporada. Anem a veure si es pot mantenir en aquestes primeres posicions fins al final, tant de bo. Ara el que farem, com sempre, és repassar la propera jornada que tenen tots els equips en competició. Diríem que aquesta setmana sí que en principi no descansa cap equip i per tant tots tenen partit de Lliga. Comencem com el primer Benjamí, que es desplaça a Flix per a jugar el dissabte dia 10 a les 11 del matí, quan el Benjamí Groc anirà al Perelló també dissabte dia 10 a les 10 i quart del matí, el Benjamí Roig va al Camp de l'Ametlla dissabte dia 10 a les 10 del matí, quan el Benjamí Blau Federat va a Móra d'Ebre per jugar contra l'Olímpic de Móra, un partit que està previst per dissabte dia 10 també a les 10 del matí. A la mateixa hora, també dissabte dia 10, l'Aleví es desplaça a Tortosa per jugar contra el Dertusa B, quan l'Infantil anirà a Sant Jaume, en aquest cas diumenge dia 11 a les 10 del matí, el Juvenil anirà al Camp de l'Amposta B dissabte dia 10 a les 18:45 hores, i quan el primer equip del Club Deportiu Roqueteng, o sigui, aquesta bona ratxa, es desplaça al Camp de l'Ametlla de Mar, un partit que està previst per dissabte dia 10 a les 5 de la tarda. Ja diem, extraordinària dinàmica la que porta el equip del Roqueteng, l'Ametlla de moment ha començat a la part mitja baixa de la taula, i llavors si aquesta bona dinàmica ens permet tornar a sumar 3 punts més al Camp de l'Ametlla i anar progressant encara més en la classificació d'aquesta tercera catalana.